Exercici físic i asma. Recomanacions generals amb Marta Rodríguez, infermera de la consulta pediàtrica de pneumologia i immunoal·lèrgia de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. Els infants asmàtics han de fer exercici físic? L'exercici físic és beneficiós per a qualsevol persona i les criatures asmàtiques no en són una excepció. En general, un tractament adequat permetrà a la majoria d'infants asmàtics poder realitzar esport. Què és l'asma induït per l'exercici físic? L'asma induït per l'exercici físic es manifesta com una obstrucció aguda dels bronquis i apareix durant o després de realitzar l'activitat física. La intensitat dels símptomes varia segons el grau de control de l'asma. Quins símptomes poden aparèixer en els infants? Poden aparèixer xiulets, opressió toràcica, tos o sensació de mancar d'aire a l'hora de respirar. Quan apareixen els símptomes? Generalment apareixen entre els 5 i 10 primers minuts de l'exercici i arriben a la seva màxima intensitat entre els 5 i 10 minuts posteriors a l'exercici, durant aproximadament una hora. Cal tenir en compte que algunes criatures poden tenir símptomes d'asma diverses hores després de deixar de fer l'exercici i fins i tot durant la nit. Quins consells cal seguir per evitar que els infants presentin símptomes d'asma quan volen fer exercici? L'infant s'ha de prendre la medicació prèvia a l'exercici si així l'ha indicat el seu metge o metgessa. Portar sempre la medicació de rescat, un Ventolin, un salbutamol, un terbasmin. Fer un bon preescalfament, suau i progressiu, almenys durant 10 minuts. Respirar pel nas mentre es fa l'exercici. Evitar l'exercici a l'aire lliure quan fa molt de fred. Si no es pot evitar, fer servir un mocador, una bufanda o un passamuntanyes per tapar nas i boca. Deixar de fer l'exercici a poc, mai de cop. Evitar realitzar exercici a l'exterior en època de pol·linització si es té al·lèrgia al pol·len. No fer l'exercici si es tenen símptomes d'asma o si s'està refredat o amb la grip. Què s'ha de fer si l'infant presenta símptomes durant l'exercici? Deixar de fer exercici immediatament. Demanar ajuda sempre i prendre's la medicació de rescat indicada pel professional, com un Ventolin, un salbutamol o un terbasmin. Intentar que l'infant es tranquil·litzi, realitzar respiracions lentes i profundes. Si pot agafar aire pel nas, molt millor. No deixar la gent s'apiloni al seu voltant i ha de poder agafar aire. Si no hi ha milloria entre els 10 i 20 minuts, s'ha de repetir una altra dosis del broncodilatador i buscar atenció mèdica. Quins són els esports més recomanables? En general, els infants asmàtics poden fer qualsevol esport menys el submarinisme amb ampolla. Un esport que es tolera molt bé és la natació, ja que es fa en un ambient càlid i humit, i també els esports d'equips on predomina la coordinació motora i no l'esforç sostingut. En canvi, la carrera lliure és l'esport que desencadena amb més facilitat símptomes d'asma, sobretot en carreres perllongades i en ambients secs i freds.